Aquest cop sóc en un hotel al cor de la Seu d'Urgell. Va, a veure què s'hi amaga. Bon dia. Bon dia, Ivan. Com has He descansat? dormit molt bé. Que bé, me n'alegro molt. Ara necessito la teva ajuda. Què necessites? Què puc veure avui per la Seu d'Urgell? Doncs depèn. Aquí pots passejar, cultura, menjar bé, esport... Què busques? Jo busco una mica de tot. Vull intentar aprofitar el temps al màxim. Doncs mira, ho tens molt bé perquè aquí on estem ubicats estem just al centre, El Rovell de l'Ou? al Rovell de l'Ou. M'encanta. Tenim el casc antic de la Seu, Sí? vale? També tens l'espai Armengol, el museu, tot això està aquí mateix, ben bé al centre. Crec que ja són masses coses i crec que primer d'esmorzar. Vaig a esmorzar, però he dormit tan bé que ja han tancat el bufet. No passa res, pots esmorzar aquí al bar. Sí? Endavant. En som. I, ostres, aquest lloc també sembla tenir molta història, no? Sí, és un hotel que està obert des de l'any 1959. És un hotel familiar aquí a la Seu de tota la vida i intentem mantenir un tracte molt proper amb la gent. Es nota, es nota. Hi ha llocs que només visites i d'altres on et sents còmode des del primer moment. Som-hi. Perquè vosaltres també veniu de visita? No, nosotros somos clientes asiduos de aquí, D'aquí de l'hotel? Sí. I per què us agrada venir? porque ya nos encontramos como si fuéramos todos de casa, en familia. És veritat, ajuntar-la. Sí, sí. Doncs res, moltes gràcies. Vaig a descobrir la Seu, que m'han dit que és magnífica. A veure si la... Gràcies, adeu. La Seu és d'aquells llocs que es viuen caminant. Cultura, història, gastronomia, esport i sempre tens alguna cosa per descobrir. Hola, Ivan. Hola! Un got d'aigua? Moltes gràcies. Què tal? Ja ho has visitat tot? No, tot impossible, però sí que m'ha agradat l'ambient cultural que hi ha a la Seu i la història que té, això m'ha encantat. Molt bé, sí. Que ho teniu tot aquí. Sí, tenim de tot. Tenim cultura, Sí. tenim moltes activitats. I amb un hotel tan gran, segur que teniu sales per fer xerrades, trobades o no? Sí, l'hotel està preparat amb unes sales per fer reunions, celebracions, menjars especials, exposicions. Clar, al final no és només un hotel. No, és un punt de trobada per molta gent de la ciutat. Clar, entenc per què la gent sempre vol tornar. Sí, els agraden molt. Bueno, Ivan, et deixo descansar. Gràcies. Fins ara. Després. Bé, ja és hora de marxar, però necessitaria molts dies per veure-ho tot, Pues et recomano que tornis sí o sí a finals d'agost. Per què? Què hi ha? Perquè es fa la festa major, Home, música, No. ball, moltes activitats. doncs vindré segur perquè a mi m'agrada molt ballar. Lere, lere. Pues sí, i la Seu canvia completament. Doncs moltes gràcies, doncs. Aquí Gràcies. seré. Que vagi molt bé. T'esperem. Adéu, gràcies. Hi ha llocs que només visites i llocs on acabes tornant.